persones, en aquest vídeo anem a veure el mecanisme de pas de missatges amb escratx, que ens permet comunicar els diferents personatges d'un programa fet amb escratx. Ho veurem amb un exemple i utilitzarem el mateix exemple que vàrem fer en un vídeo anterior. D'acord? Bé, anem a veure-ho. Vale. Ens situem i simplement, vale, si vols fixar, tenim tres personatges aquí, d'acord? No entraré en el codi que fan, vale? I simplement el que volem és que quan engegui el programa, el que volem és que només se mostri els fons 1, que en aquest cas és aquest, les ratxes aquestes, vale? I quan se cliqui la tecla S de Start, vale? Mitjançant un missatge desencadenarem que els diferents personatges executen un codi concret. D'acord? Vale, això seria bàsicament la idea i anem a veure com ho podríem fer. Vale. Si me'n vaig aquí, dins fons 1, vale, que seria el programa principal, li diré, bueno, quan se piqui la tecla, quina han dit, Start, la S, vale? Per tant, quan se cliqui la tecla S, d'acord, desencadenaré això. Inicialment, ara, aquests programets, aquest programet se posen en marxa, si vols fixar, cada un, quan se cliqui la bandereta verda s'executa això, se mou el personatge, quan se cliqui la bandereta se mou la papallona 1, i aquí de sa, també, quan se cliqui, se mou la papallona 2. Per tant, què vol dir? Que quan cliquem la bandereta verda, els tres programes s'executen a la vegada. D'acord? Vale. D'acord, ara ho canviarem, i el que farem és que s'executaran a la vegada quan de qualque manera, l'usuari mos pitgi la tecla S de Start. D'acord? I això ho desencadenarem mitjançant un missatge. Per tant, quan se piqui la tecla S, què faré? Pues simplement enviaré a tots un missatge. Per tant, tots els personatges recueixen el missatge. La qüestió és si aquests el tractaran o no. Si hi ha un esdeveniment per de quan es rebi el missatge en concret, farà unes coses. Si no, no. Ok. Vale. Per tant, farem un nou missatge de Start, per Start, aquí es poden posar el nom que ens interessi, per poder-los distingir. Per tant, quan se pica la tecla S, Start. I llavors anem al codi aquest. Vale. D'acord. Jo, si vols fixar, ara aquest codi no vull que s'executi quan cliquem la bandereta verda, sinó quan. Quan es rebi el missatge Start. D'acord. Si vols fixar en aquest cas, vale? No entrarem en el que fa aquest codi, però sí que com se desencadena l'execució d'aquest. Vale? Per tant, si ara ho provéssim, què pot passar? Primera cosa, l'escratx està amagat aquí, vale? Ara ho mostraré, vale? Ho tenc aquí, vale? Aquí, vale. Sí? Tenc aquí, i executarem el programa. Per tant, si jo clic, vale, això d'aquí bueno, s'està executant perquè, vale, primer de tot, vale, faré que quan se cliqui la bandereta verda no se faci res, vale, perquè si no s'executa tot això i aquí també. D'acord? En aquest cas, vale. Per tant, ara, en principi, quan jo cliqui la S, enviaré el missatge Start, en Scratch, el moixet, el tractarà perquè tenc aquí que quan rebi un missatge Start i farà l'execució de les instruccions aquestes. D'acord? No m'aprovarà a veure què passaria. Vale? Tur. Ok. Vale? Ok. Si vols fixar. Vale. He pitjat la tecla S i s'ha parat a fer això i ara queda un bucle infinit aquí perquè utilitzant instrucció iterativa per sempre. D'acord? Va, fins aquí. Ok. Vale. Perfecte. Tornaré el programa ara mateix i què faré? Ara vull que també la resta de personatges, per tant, la papallona 1 i la papallona 2, actuïn d'aquesta manera. Per tant, quan jo pitjo la tecla S, se posin en funcionament. D'acord? Per tant, què faig aquí?
pues lo mateix que he fet abans, vale? L'he de tractar, he d'executar aquest codi quan se rebi el missatge start, vale? Per tant, si me'n vaig aquí, quan se rebi start, vale? Se posarà en marxa. Ok, anem a veure què passaria en aquest cas, vale? Pizza, tecla S. Vale, què demos està passant aquí? Vale, primer de tot, que la papallona també està amagada i la hem de mostrar. D'acord? Està per aquí dalt. Bueno, anem a veure què passarà. Estant així. Ok, es creï un poder per aquí. Bé. D'acord? Per tant, ara. Clic el botó Start i, si vol, hi fixeu, quan han rebut els missatges, dos programes a la vegada s'han posat executats. Per tant, qui és que s'executa primer? Això no ho sabem, simplement se rep i se van executant la seqüència d'instruccions entre els dos a la vegada. D'acord? Vale. I ara, simplement, ens quedaria, si volguéssim aquest tercer personatge, vale, aturam el programa, si volem el tercer personatge, doncs exactament el mateix. Si volem que aquest actuï, en principi aquest ja se mostra, no sé si és aquest, no, aquest és el paper o no, la posaré a la coordenada, ui, perdó, ok, la posaré a la coordenada 0,0, que és el centre, en principi m'hauria d'aparèixer, vale, aquí la té molt petita, mira, 100%, en teoria, vale, ok, mira, 100%, d'acord, vale, i ara tinc aquests tres personatges, els tres se veuen, d'acord, i el mateix aquí amb aquest tercer programa, de qualque manera, quan rebi el missatge start, s'executarà aquest programa. D'acord, anem a provar-ho, simplement un tour, engec, simplement pitjant CS, si ara cliques aquí, està clar, no fa res, perquè aquí no tens seqüència d'instrucció, aquest personatge, ni en els fons, vale? Ni en els fons, però quan se pitja tecla S, ok, s'envia start i s'envia el missatge a tots els personatges que tinguin el meu programa i els que el tractin executaran la seva seqüència d'instruccions. D'acord? Bé, espero que amb aquest vídeo vos hagi quedat clar perquè mos pot servir el pas de missatges amb Scratch. Vale. En resum, per sincronitzar diferents personatges. Gràcies.